sobre la falta d'un casal d'entitats a la Vila Horta. Manifestem, segons ens han dit moltes entitats d'aquesta zona, que el barri de la Vila d'Horta, una de les zones del districte on existeix més associacionisme, hi manca un espai per les entitats i pels joves que es pugui fer servir d'espai de reunió, socialització, magatzem i per altres activitats. Sabem que hi ha el punt d'informació juvenil, sabem que hi ha el Consell de Joventut, però està confirmat per part de les entitats del barri que es queden petits i a més aquest és un tema que fa anys que s'arrossega. L'anterior govern municipal, quan hi havia la senyora Elsa Blasco, ja s'havia tret això aquí també. Voldríem saber si hi ha intenció d'habilitar algun casal per joves i entitats i si la raó de no fer-la és econòmica. Voldríem saber la contradicció, que ens expliquessin la contradicció de que el partit polític Convergència i Unió tingui prou diners per pagar-se un local i el districte o l'Ajuntament. Pel que fa al casal d'entitats necessitats pels joves a la Vila d'Horta, s'ha dit, vostès mateix ho han dit, hi ha un punt d'informació juvenil que té una sala per fer-hi activitats i que a més doncs, qualsevol entitat que la vulgui doncs, utilitzar es pot dirigir, en aquest cas al Consell de la Joventut, al Consell de Joventut d'Horta per fer-ne ús. També tenim la seu del Consell del Consell de la Joventut d'Horta i també hi ha dos equipaments més al barri d'Horta, que és el Mates i Ramis, que ja saben que és un centre cívic que també està obert a totes les entitats que vulguin utilitzar, així com també la biblioteca de Can Mariner, que també doncs, té uns espais també prou confortables que també podrien donar cobertura a aquestes necessitats. Podem estar d'acord en que segurament no és suficient. Certament el barri d'Horta és molt actiu, té una trajectòria de vida associativa ampla i llarga i per tant la dinàmica doncs, de la pròpia societat civil i de les entitats fan que realment doncs, hi hagi una constant necessitat d'utilitzar espais, en som conscients. En el seu moment ja vam explicar en diferents comissions de seguiment, com també doncs, en el marc d'aquest plenari o les audiències, que aquest districte té un pla d'equipaments de futur, que aquest govern no obvia i el té ben present, però sí que és veritat que hem de prioritzar quines són les necessitats de cada un dels 11 barris del Caguinardó i per tant en aquests moments el que faríem és oferir de moment aquests espais que ja li he citat per a aquelles entitats que ho necessitin. Al mateix temps també saben doncs, que si per algun motiu hi ha algun d'aquests espais que ha necessitat que està ocupat però necessitem fer alguna activitat concreta o més habitual, qualsevol dels equipaments que en tenim forces aquí el districte doncs, també està en disposició per qui ho necessita.